Ellos me han dado mucho. Cuando yo llegué aquí, yo no tengo dinero, yo no tengo papeles. Yo tengo mis papeles 5 años, ahora yo tengo un buen trabajo. Majoritàriament Casal Petit està tenint a dones indocumentades, estrangeres indocumentades, i certament això era un problema a l'hora de trobar feina. Hi ha diversos projectes que intenten cobrir les necessitats i acompanyar a les dones que estan en situació de prostitució. Inicialment feien feina en prostitució de carrer, el que passa que, degut a que la prostitució és un fenomen mutable, constantment va canviant i tal, el que hem fet ha estat anar-nos adaptant en aquests canvis. I ara intervenim dins pisos, dins clubs, prostitució deslocalitzada, internet, webs i tal. Venen perquè estan interessades en incrementar els seus coneixements, en aprendre i en millorar. Porque Casa Petit me ha criado, hay que ser amor, hay que ser amistad, hay que saber hablar, hay que tener derecho, porque las mujeres tienen derecho.